Interceptades 7.500 peces de roba falsificades a l'aeroport de Palma en dos operatius conjunts. Equipaments de futbol falsos, com aquests de la Juventus de Turí, s'entregaven a través d'un servei de paqueteria al port d'Alcúdia i a Serenal de Llucmajor. Els agents de la Guàrdia Civil i l'Agència Tributària investiguen dues persones per delictes contra la propietat industrial. Pèrits de les diferents marques afectades taxen el valor total de les peces de roba i estimen que sobrepassaria el 500.000 d'euros.